Ràdio Ciutat de Badalona. Doncs ara és el torn de cançons per explicar el món, la secció que cada mes ens porta el periodista Oriol Lladó i que avui ens proposa una selecció una mica especial, em deia. Els que seguiu aquesta secció sabeu que normalment repassem cançons molt diverses, amb una especial atenció a les lletres, però precisament avui això canviarà i, de fet, hi ha una pista en la cançó que ha obert el programa. Oriol, bon dia. Bon dia. De fet, és una cançó amb una paraula. Sí. Però avui volia fer un programa per deixar allò al l'oient una mica sense paraules. Però, descol·locat. Però no caure a fer una selecció d'instrumentals, que potser alguna vegada ho podem fer, sinó cançons en les quals els artistes doncs, o s'han inventat paraules, o han tirat d'onomatopeies, o vaja, han fet el que hem pogut. En el fons, allò, treballant fora de diccionaris, fora de gramàtiques, fora del que s'espera, no? I, vaja, no sé, fent una selecció una mica curiosa. Això és el que fan els artistes que ha seleccionat per avui, no? Doncs sí, de fet és això, eh? Els artistes que en moments determinats han tirat per una via una mica imprevista, que és inventar-se les paraules. I d'aquí ve, precisament, aquest... A veure si ho diem bé, supercalifragilisticexpialidocious. De la Mary Poppins? Sí, de la Mary Poppins. Necessita millorar, diguéssim, l'expressió de la paraula, perquè és tan llarga que pel mig ja t'has perdut, diguéssim. Exacte, eh? Sí, sí. Però en tot cas, jo crec que és un exemple, és una pel·li superxula, ara ho comentàvem. Sí. Que jo crec que quan es va fer ja era tan especial que fins i tot amb el temps continua sent especial i no ha envellit malament perquè en el fons és, ja quan va sortir era fora d'època, no? Per tant, continua sent una pel·li molt, molt divertida i en tot cas és un exemple de com a vegades la màgia de la música passa al marge de les paraules i al marge fins i tot del que explica la cançó perquè a vegades, com en aquest cas, tendeix a ser una cosa més aviat absurda. Sí, absolutament. Per tant, bé... Comencem per aquí. Molt bé, i per on continuem? Doncs continuem per una obra mestra del pop, del soul. Jo crec que és una autèntica òpera en miniatura que podem deixar sonar ara. Escolta. I bé, és Les Crystals, produïdes en aquest cas pel Phil Spector, 1963. És una de les grans cançons del soul, superinfluent, i té una història curiosa. Va estar composada per dos autors, el Jeff Barry i l'Eli Greenwich, poc coneguts, però que de fet estan darrere una pila de cançons que tots hem cantat, ballat, i que tenim allò en el nostre cor de melòman, doncs aquesta és d'ells. Però aquí és Phil Spector, és una cançó de productor, en aquest cas, doncs, que hi va aplicar, era un dels primers exemples del Wall of Sound, que es deia que era una producció en la qual s'anaven solapant capes i capes d'instruments, creant una cosa que gairebé ni s'acabaven de distingir els instruments. I en aquest cas, el Phil Spector estava molt preocupat perquè no volia que fos una cançó. És a dir, ja tenia assumit que seria una cançó de noi coneix noia o noia coneix noi, no? Perquè al final això és la música popular, no? Però no volia que fos una cosa molt cerebral. I aleshores, com una cosa de treball, aquest, el Dadu Ranran, no? Sí. Els compositors ho tenien allà pensant, bueno, ja hi posarem una lletra, ja hi buscarem una cosa que lligui, no sé què. I al final l'espectador ho va escoltar i va dir, no, si ja em va bé. Si al final això ha de ser senzill, ha d'arribar, no? I jo crec que és un exemple d'això, no? De que al final la lletra potser no importa tant quan tens una cançó com aquesta, que tota és màgia, tota és energia, i que ja traspua aquesta alegria de, bon rotllo, de viure, no? És igual, al final, les paraules que hi posis, perquè no et cal. I això és el que va veure el Phil Spector. I continuem sense sortir del paràmetre soul. I keep singing this.
parlant de clàssics, no? Aquí és Lottie's Reading, amb els Booker T and the MGs, la seva banda d'acompanyament, per cert, que van actuant amb Blues i Ritmes, sí. cal dir-ho. Bueno, és el 1966, tres anys més tard, i és una cançó que jo crec que també és interessant, perquè en aquest cas el fa, no? Mm-hmm. És com... el so que hauria de fer, no?, quan estaven composant la cançó, l'entrada dels vents, no?, del metall, no?, en aquest cas, doncs, els Memphis Horns, i al final ho van posar tal qual, perquè és una cançó, en el fons, en la qual hi ha com una mena de diàleg entre Otis Redding, els Memphis Horns, no?, que són els saxos, etc., no?, que van fent aquest fa, sí. I acaba sent una cosa que l'Steve Krupp, que era la guitarra dels Booker T and the MGs, no?, li acaba fent com un trajumida en el qual Otis Redding acaba com confessant que sempre fa cançons tristes, no? I que, bueno, i que què passa, no? Per tant, té com una mena de meta-història la cançó, que és, bueno, que és divertida. Uh-huh. I per la següent, posem els rellotges del temps al 1956. 10 anys abans. 10 anys abans, eh? I són així. Well, bebop Luna, she's my baby. Bebop Luna, I don't mean my baby. Bebop Luna, she's my... I té una història, aquí. No, també, també aquesta cançó. També té una història. Cançó. Totes les cançons tenen la seva història, ja diguéssim. Ja. Fins i tot quan tenen aquests noms o títols incomprensibles, no? Perquè Bebop Lula vol dir moltes coses, no? Pot ser una noia, pot ser un sentiment, pot ser un joc, no? I al final jo crec que acaba sent una de les cançons, en el fons, més seductores i, de fet, mai igualada. Cal dir, la llegenda diu, que és el primer disc, un single, no?, que es compra el Paul McCartney. I, de fet, és una cançó que va ser versionada tant pel Paul McCartney en solitari com pel John Lennon en solitari. És una cançó d'aquelles que, de fet, no havia de ser el hit, perquè era la cara B d'un single. I vaja, és això, eh? Bebop Lula funciona, pot voler dir moltes coses, doncs ja ens va bé. Del Jim Vincent. Del Jim Vincent, perdó. I ara és el moment en què enllaçarem diferents cançons amb un breu comentari, sí? Sí. Vinga, som-hi. Wa-ba-ba-loom-ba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 
I bé, a l'hora de lletres incomprensibles, lletres absurdes, però que funcionen, i de quina manera, doncs no podia faltar el Tutti Frutti. Tu no saps quantes vegades me l'ha encantat. Little Richard. Bueno, de fet, al meu fill petit li encanta. Sí, no? Li encanta. O sigui, té una mena d'enamorament amb aquesta cançó. Et perquè, xula. Vaja. Doncs, aquí, per què és aquesta lletra incomprensible, no? Bueno, perquè és rock and roll. Dos, perquè és el Little Richard, que estava com una campana. Com un llum, sí. I tres, perquè en el fons el Little Richard fa aquesta lletra absurda, perquè en la versió original d'aquesta cançó era una cançó, allò, d'alta intensitat... Sí. Connotacions sexuals... Connotacions sexuals, etcètera. El tio va dir, bueno, escolta, com que això no hi haurà manera que m'ho posin a cap ràdio, doncs saps què? Pum. Tutti Frutti, i qui m'entengui ja m'entendrà, diguéssim. I qui m'entengui que em compri. Va, anem amb la següent. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird. The bird's a winner. Well, the bird, bird. Bird is a winner. Well, the bird, bird. Well, the bird is a winner. Well, the bird, bird. The bird's a winner. Well, the bird, bird. Well, the bird is a winner. Well, the bird, bird. The bird's a winner. Déu-n'hi-do, també aquesta, Bueno, aquests van ser, bueno, anem a fer una cançó pràcticament amb onomatopeies, no? Sí. És a dir, aquests es van quedar sense paraules, però no hi van trobar cap problema. Tu l'has pogut cantar mai? No, però ho he intentat. És d'aquestes cançons que sempre ho intento. Davant del mirall, allò, vinga, a veure si em surt. Però és impossible, literalment. Són els Trashmen, a mitjans dels 60, una cançó després versionada pels Cramps, pels Ramones, i, bueno, també és pura energia. Well, he came home from the war with a party in his head, and a modified program to fill, and a pair of legs that opened up like butterfly wings. Bueno, i aquí demano disculpes perquè és un canvi d'aquells que això, amb fent de disc jockey, et pela, ja està, Quan mates diuen, la festa. No torni vostè mai mates més. La festa. Però vaja, en tot cas, Tom Waits, a mitjans dels 80, és el seu disc de reinvenció. I m'ha agradat, perquè té una paraula inventada, que d'això va al programa d'avui, que és el Swordfish Trombones, no? Aquests trombons de peix espasa. Sí. Però m'ha agradat
per això i perquè, en el fons, el Tom Waits, inventant-se una paraula, de fet, es reinventa i s'inventa una nova manera d'enfocar la seva carrera. Mm. És el seu disc d'abans i després, i vaja, que està molt bé. Ens queda l'última, ràpidament. The boys will see she'll leave the summer night. Bueno, i aquí serà un repte perquè, no?, en 20 segons ho haurem de... Sí, podrem passar-nos una miqueta, s'esperaran els companys informatius una mica, va. Jesse Winchester, sí. El seu últim disc, un dels grans cantautors nord-americans, una cançó preciosa, una cançó d'una persona ja gran que recorda com eren les cançons d'amor, etc. I aquestes lletres i aquestes paraules absurdes, aquest ximalí ding-dong, sí. I com això al final hi acaba trobant un sentit, i al final ens acaba dient que més enllà de les paraules hi ha la música i hi ha allò que no necessita gaires explicacions. Deixa anar el programa d'avui i aquí preciós, ho deixem. Preciós, eh? Escolta'm, per acabar aquesta secció, perquè avui és l'última secció de l'Oriol, de les cançons per explicar el món, no? Doncs, escolta'm, agraïts que aquesta temporada hagis estat amb nosaltres. I espero que la gent també. I esperem que la propera temporada també ens puguis acompanyar. Doncs sí, amb moltes ganes. Gràcies, Oriol. A vosaltres. I a vosaltres, res més. Ens retrobem demà.